Hem de mirar d'evitar la compra compulsiva a les dates de Nadal, però també durant tot l'any. És important perquè no és que comprem, sinó que acabem llançant. És a dir, la compra compulsiva es tradueix en una molt alta probabilitat de llançar aquests aliments. Per tant, hem de procurar, sobretot, fer-nos unes bones llistes basades en una planificació concreta, de saber exactament què cuinarem i què i com ho menjarem. Avui he fet 4 plats, els quals cada un dels quals pretenia parlar d'un tema. Hem fet un aperitiu molt senzill, però que ens permetia, que és una brandada de bacallà amb un gotet, que ens permetia tenir la brandada feta d'abans, aprofitar les parts més pobres del bacallà, i també amb una miqueta d'idees molt senzilles, decorar-lo per presentar-ho en una taula de festa. Després he fet un canaló que era vegetarià, pensant en aquelles persones doncs, que no mengen peix i carn, però un canaló molt senzill i que també ens permet tenir les verdures preparades, i això m'ha permès introduir el tema del mètode de 2 coccions. El tercer plat que hem fet és un plat que vol recuperar patrimoni culinari, la botifarra amb gambes, però que també ens permet tenir-ho fet a l'avançada i introdueix a les festes de Nadal un producte que no és gens habitual, que és el porc, la botifarra, que és molt barat i que les gambes, com que les comprem congelades, doncs és molt barat aquest, molt barat, vull dir, no és gens car aquest plat. Parla de suquet, parla de brou, parla de picada i de sofregit, que són una mica els pilars de la nostra cuina. I de postres, he fet unes postres molt senzilles, però els hem donat un toc nadalenc perquè hem introduït el torró i les neules, i hem fet unes postres que també ens permeten, no les hem de fer al moment, sinó que les podem tenir fetes a l'avançada.